Ah, Judite, me não irei numa outra terra, me não irei numa outra mar. Veja, haverá uma cidade melhor que aquesta. Cada esforço meu é uma sentença que em condena e o meu cor sembla um mor colgado dins de uma tomba. Fins quan ha de ser que em romangui l'espèrit en aquest marasme? Cap a um si que giro l'ull per tot un miro veig de la meva vida aquí les negres runes, aquí on he devastat i he fet destrossos. Uns nous indrets no els trobaràs, no. No trobaràs una altra mà. La ciutat on tu vagis anirà. En els mateixos carrers faràs el tomb i en els mateixos barris envelliràs i en aquestes mateixes cases et sortiran els cabells blancs. La ciutat on tu vagis anirà. No hi ha vaixell per tu, no hi ha camí. Tal com has devastat la teva vida, aquí en aquest racó petit, és en tota la terra que n'has fet